Benvinguts un dia més a Frame, el vostre podcast de cinema de confiança. Avui estem amb un quart capítol i avui crec que tenim algo molt especial. Diríem que avui és un capítol molt, però molt especial. Experiència cinematogràfica única. Ha deixat sense alè a mig món. La gent surt amb ambulància del cine, plorant, rient. La nova pel·lícula que des de l'Acorazado Potemkin no feien res igual. La pròxima possible nominada a l'Oscar. Avui parlem de Venom, The Last Dance. Avui a Frame venim molt forts. Carles, tira-te un facto de Venom. Doncs estava molt bé, bona pel·li. L'has vist? No. Vaja. Pau, tu l'has vist? Ja estem jo tampoc. Els nostres convidats d'avui, Miquel, Clàudia, heu vist la pel·li de Venom? No. Jo sí, i he de dir que la narrativa m'ha emocionat moltíssim. Venom està molt bo, Bueno, però per això... Com ens la puto pela Venom i com ens veieu, avui de què xerrarem? Especial de Nadal, no? Especial de Nadal. Especial Pasqua. Avui fem a Frame a l'especial Halloween, ja que s'acosta el 31 d'octubre. Anem a parlar de Halloween. Ve aquesta pressió de quin plan fas per Halloween, surts de festa, superet... Quin plan teniu vosaltres per Halloween? Realment ningú. No? Hi ha entrades molt cares a tot arreu, passo. Rebentar-se a una discoteca amb canis i xonis disfressats de diablita, com que no? Abans Aquest Halloween, abans no? vaig a mirar Venom. Clar. Jo crec que aniré de poliputero, Com jo. Jo, Àlex, és que conec la castanyera, jo, Halloween. Ah, vale, tu faràs panellets, no? Sí, jo faré panellets. Molt bé. Pels que escolliu un plan chilling a casa veient unes pel·lícules, aquí estem nosaltres a Frame per parlar de les pel·lícules de terror. Les noves i les antigues. Primer de tot, de què anem disfressats, Pau? Tenim aquí amb nosaltres Miquel, Shakira. Jo puc ser diverses coses. Jo Vale. puc ser el típic mag que Vale. les pel·lis de terror arriben al poble, és un feriante i tal, i fa desaparèixer gent, o puc ser la final girl desesperada. Ets a l'amiga de Adam Sandler, amb ara- la Niños Grandes. Sí. També puc ser aquest. Tu, Clau- Jo me motllo... Vale. Tu, Clàudia, Jo- treballadora del Jardiland o...? Jo no vaig de Coachella 2010, jo vale. vaig de Midsommar. Midsommar, Oh. vale, molt bé. Avui xerrarem de les nostres pel·lícules de terror preferides. A mi no em pregunta. Tu i jo. És veritat, Carles, tu de què vas? No, de Venom, jo no parlo. És tan irrellevant. Bueno, parlarem de les nostres pel·lícules de terror preferides per cagar-se a sobre amb una manta fins a dalt o per passar-ho malament o per estar tranquil·lets. Primer de tot, vosaltres què us fa més por? Zombis, vampiros, fantasmes, pallassos, un videoclip de la Letícia Sabater... Ojo, alguna dia. Ojo, Està humorístic, Aquest està molt top, però, Jo els abdominals falsos. Oh yeah. Què sou més, vosaltres? Què us fa més por? El que anava a dir. A mi, és que jo no em fan gaire por les pel·lis. Sempre sóc conscient de que és una pel·li. Però, no sé, que faci mal rotllo de coses que poden passar a la vida real, zombis, a mi. No, bueno, la vida real o Sí, que tu et faci més impacte veure. Coses túrbies. Sí. Tu, Pau? A mi, pues, recordem l'episodi 2 de La Substància, a mi el body horror no m'agrada gens, em fa molta coseta. Aquell és molt dur, clar. Sí, perquè a part és molt explícit. Que a sobre em faci un susto no m'agrada. Vosaltres, Miquel, Clàudia, què us fa més por? Jo em fa molta por els psicòpates de Vale. les pel·lis. És el que anava a dir. Una persona com el Miquel que pugui ser Com el psicòpata que ens al costat. com el psicòpata del costat no saps per on et vindrà. Llavors, això. Ja he rebut. Tu, Miquel? Jo crec que un poc com ha dit el Carles, jo crec que me fan por les situacions que són com a més realistes. Tot el que se'n va cap a fantasmes i fantàstic, bueno, em fa tant de mal rotllo. Però algo que pugui passar de veres, Jo crec que el fotut que a mi em passa és quan al final de la peli posa basado en hechos reales. Aquí és quan dius, hòstia puta, ojo, que ja t'estaves cagant pensant, bueno, això és una que jo faig molt, no? Això són actors i tal. Si és basado en hechos reales, ojo que ja no fa tanta gràcia. La substància, no? Era... La substància Sí. totalment hechos reales. Joker. En veritat. Joker, jo sí que era...
Molt bé, nois, ara hi ha moltes pel·lis noves al cine, de terror, podem parlar de Smile... Bueno, La vaig veure ahir, 2, la vaig veure ahir. I què opines Ah, de sí? Smile 2? Per No qui vulgui fer no una està tarda de malament. cine, per qui vulgui anar a fer una tarda... No està malament, o sigui, té un moment que sí que fot en plan fàstic, Sí? nivell la substància, una escena amb una... Nivell substància? Olin. Nivell substància no, però és com molt gore, aquell Vale. i el soroll, o sigui, el so és molt... ossos trencants, feia una mica d'asco. Però la peli es fa llarga, és una mica llarga, Vale. però està xula, no està mal. Molt bé, també No he vist la 1, també et dic. Terrifier 3, l'han estrenat al cinema, una pel·li bueno, que va començar la primera, que tu deies abans, Miquel, Sí, jo que vaig semblava un veure fa res. TFG. Jo vaig veure la primera fa res i no m'ha agradat, però perquè això cotreja molt. Bueno, interessant que aquella pel·li va començar sent un treball d'estudiants i ara van per la tercera i està al cine i a mi em caga bastant. És un pallasso, que a mi em fan por els pallassos, però potser It... Mec. Mec. Potser It no fa tant... Aquests pallassos sí que fa molta por, per si voleu anar al cinema. Ara, entenc que a tots us agrada el terror. A mi sí. Sí, Sou mi gent sí. que li agrada Sí. les pel·lis de terror, Sí. perquè hi ha una cosa que es parla molt amb les pel·lis de terror, que hi ha gent que no li agraden gens veure-les, que no... Que ho passa malament. Que ho passa malament i no, sisplau. Vosaltres, què opineu ara de les pel·lis de terror actuals? Vull dir, sobretot, bueno, s'han estrenat actuals en aquesta última dècada, com Get Out, Hereditary, i també hi ha hagut molta merda. Què opineu del cinema terror més actual comparat amb l'antic? Realment, com sempre ha hagut molta merda i molta cosa bona. L'únic que aquests últims anys hi ha com un nou tipus de cine de terror. És com... no és el de sempre, o sigui, és com molt més psicològic, més de transfons, d'història, i no sé, a mi m'agrada molt. Sí, jo aquest terror que tracta més temes personals però que li dona una volta com això, Us, parlàvem abans, Nosotros, Sí. també Midsommar, Hereditary, tot el que sigui Ari Aster i Jordan Peele, a mi em mola, però perquè això agafa com una profunditat que més et creen un mal rotllo, és més terror psicològic que res. Sí. Jo noto que una mica potser aquell monstre, bueno, aquell Freddy Krueger, aquella cosa d'abans, entenc, us anava a preguntar sobre... Fot mal rotllo, el Freddy Krueger. Per això dic, però que actualment, què opineu dels efectes especials com dins del terror? És a dir, a mi personalment un monstre de por fet amb efectes especials no em produeix la mateixa por que una pel·li així amb una monja, Ja, així com feta amb efectes especials, però a mi... No, per exemple, Tiburón, que és pel·li de terror... Perdona, t'he tallat. Tiburón, que és una pel·li de terror, en teoria, realment fa mal rotllo. No fa por, però fa mal rotllo perquè sembla molt real. Clar. I en canvi, jo què sé, Sharknado... Ai, sí. Clar, clar, Quines clar. pel·lícules, Cutre. tio. També no depèn tant en plan, del pressupost, també fa molt, i de si la pel·li és bona No, o no. però pots Però tenir- que sí, sí. abans es feien coses amb efectes pràctics molt més currades que efectes especials cutrillos mal fets d'ara. Però jo crec que prefereixo un animatrònic mal fet Sí, que no doni- un CGI mal fet. És que clar, uns... Vale. Home, jo prefereixo les històries en plan que et poden passar a tu. Perquè o el fet realment reals. veus un monstre i dius, vale, guai, que miedo da asco. Però en aquest moment no et dona por. Però Sí, si et diu, Chucky basado... no- No, Chucky no. Basado en hechos Chucky, reales. clar. He vist coses pitjors a la vida real. No, i vull tot dir. allò basat més en la psicologia i que atenti directament contra una persona o contra, no sé, l'experiència humana em sembla que ens pot influenciar molt més que no una figura creada per una pel·li que vingui a fer por, mec, un pallasso, saps? Mec. Vosaltres de petits, quin era el personatge com així de cine de terror que més... o de petits o ara, que sempre us ha produït més respecte o més por? Perquè hi ha molts personatges típics de terror. Jo de petit vaig tenir una època que vaig agafar un cague increïble amb Guerra Mundial Z. Hòstia, Uau. els Amb zombis de els Guerra zombis, Mundial tio. Z, no m'ho esperava. Jo Ja. en 12 anys vaig veure la pel·lícula i vaig tenir un cague amb els zombis de que pogués passar en algun moment, increïble. Tu, Clàudia? Jo no era de por, però ET. ET em donava molta por, Però molta. El puto bitxo aquest era com... Quina por! No podia veure la peli. I no és de por, però... Tu, Carles? Jo era un home. S'ha passat. A mi no em feia... No, No. que em fes mal rotllo. Però típic que dius, està sota el llit, o típic que et fes por més així... Jo vaig veure la pel·li de Possessió Infernal de... Sembla que és del 2013, Vale. de petit, i em vaig cagar, perquè hi ha una escena que amb una navaja raja... Va fer molt de fàstic. No sé, se'm va quedar aquella imatge. Jo tampoc m'havia espantat molt. El més proper, més que una pel·li, va ser un joc
que es deia Ju-on, que s'assembla molt a The Ring. Vale, és que jo anava a dir The Ring. A mi la Clar, nena aquella s'assembla molt. que surt de la puta tele. Vale, sí, A mi allò sí que és algo que em va produir molta por. Com surt de la tele? Sí, Així es gira, no? Es fa a mi la- em donava molta por Slenderman. Ah, Em sí. donava molta por quan jo tenia 14 anys, Es va fer una pel·li de Slenderman. És sí. veritat, que no, miedo. hostilla, no? I la niña de l'exorcista, que Això també. Wow. en plan és sí. com mítica ara, perquè s'han fet molts memes, Home, però en des de- realitat la pel·li fa mal rotllo. Fa mal rotllo. L'exorcista. Ja. Jo des de Scary Movie 2, que fa el meme d'això, que no la puc veure igual, però sí que és un personatge que fa por. Freddy Krueger, tots aquests... Bueno, són personatges que hauran sigut el malson de moltes persones. Sí. I vosaltres, quina pel·lícula actual, ara mateix, algú que no ha vist res de cinema de terror, recomanaríeu com per començar? Comences tu? Jo és que ara no... Doncs mira, jo Get Out, Déjame salir, Get Out. de Jordan Peele. Molt bé. Crec que és una pel·li que és primer super entretinguda de veure. De què va? Va de com una noia ha començat a sortir amb un noi que és negre i bàsicament el porta a casa dels pares perquè el coneguin. Llavors és com que hi ha com unes situacions com molt estranyes que no saps si és el típic racisme sutil que passa a vegades més per ignorància o que de veritat està passant alguna cosa raro. I és com aquest joc psicològic del personatge de no sabent, de veient que no pinta res allà, però Molt que bé. hi ha alhora algú molt estrany que Molt està bé. passant a la casa. És un dels teus top 1 de pel·lícules de terror? A mi m'encanta. Mira que hi ha molta gent que la critica molt perquè diuen que és una pel·li molt simple, que si el final, però a mi és una A mi pel·li em va que agradar bastant. des de que vaig veure per primer cop, en plan, l'he vist ja potser 5 o 6 cops i mira que no és tan... no fa tant d'aquesta pel·li. Pues si No, voleu, està molt guapa. aprofitem cada un per dir el nostre... Vinga. Anem a recomanar als nostres oients aquestes dues pel·lícules que vulguem dir, que diguem, vale, mira-la, caga't, a la teva nit de cine, de Halloween, mireu aquestes. Tu has dit Get Out, una altra més, Carles? I jo, Scream. Scream, tu ets molt fan de Jo sóc molt fan de Molt Scream, fan. És que Scream... però, a veure, no és una pel·li que faci por. Ja. Vull dir, al final Scream és un slasher, que és una pel·lícula que és més de... a veure qui és el que sobreviu, qui és l'assassino darrere d'aquest grup de joves, però és una saga que és que m'encanta. O sigui, les he vist totes molts cops. Té molt de joc. Us vaig portar a veure una. Anem a recordar que vam veure Scream I- 6 al cine i tots ens ho vam prendre a cachondeo, com, què cony estic veient? Terror, no vaig Que sentir. jo ja l'havia vist a sobre, que vaig tornar a veure-la. Clar, clar. I jo mirant Sí, així sí, com sí. els agrada. Bueno, entenc que no és una pel·li on sentiràs terror, No, però però és és més xula. gaudir del que dius tu, no? A mi m'encanta, jo m'ho passo molt bé. amb Hi ha Scream. 6 pel·lícules, no? I el Miquel pot corroborar, si us plau. Miquel, Defensa'm tu- una No, mica. no, jo vull corroborar que jo les he disfrutades. Aquest mes m'he vist totes les de Scream i és això, potser no te fan molta por, però això, aquesta tensió de ui, qui se morirà, qui tal, i després és una mica gore en segons quines coses, tal, i sempre descobrir l'assassí que li dona una volta o tal, a mi m'agrada molt. El que a partir de la tercera crec que se repeteix un poc en si mateixa la saga. El que m'agrada molt, però, de totes les pel·lícules, és que són molt autoconscients. La 4, literalment, hi ha Sí. 4 començaments, perquè és una pel·li dins d'una pel·li, que és una pel·li alhora dins d'una pel·li, Exacte. i és això, és com molt autoconscient tot Quan el dieu rato. autoconscient, a què us referiu? Que se saben enriure de si De si mateixos. mateixes. És És a com dir, si Vale. nosaltres fos una pel·li i estem parlant d'un podcast. I ens estem rient de que fem un podcast. Exacte, és molt així. n'hi ha una que s'enriuen molt de fandom heavy de les pel·lis, perquè dins les mateixes pel·lis de Scream creen una saga basada en els fets de Scream. Molt bé. I clar, a una d'elles hi ha pues, dos fanàtics pues, i se'n riuen molt d'aquest fanatisme brutal i de que ells poden fer el que vulguin, que els fans pues, se'n poden enfadar o no, però la saga va com va. Ja que estem amb tu, Miquel, digues les teves dues pel·lícules preparades a recomanar. Les meves preferides, jo, una que és molt recent, que vaig veure l'altre dia, és Midsommar, que l'hem mencionat abans. Bueno, del que va la Clàudia disfressada, no? Exacte. que la vaig trobar una pel·li brutal, però perquè ja des del començament te deixa tocat. Sí. Jo, la primera mitja hora, De què va, per qui no Fuà. sàpiga de què va Bueno, i- Midsommar, resumit? En Digues. cap lloc és de nit, en plan, és tota l'estona Ja. terror Clar, de clar. dia. Clar. Lo bo és que és algo que està passant a la plena llum del dia.
És una pel·lícula de terror al dia, que no estem acostumats a això. Exacte, Es va parlar molt d'aquesta pel·li Això per això. xoca. I a damunt ja te comença immergint dins la psicologia de la protagonista, ja és un tema molt trist, no sé què, tal, i després van de viatge a com una comunitat... Sí, com un retir espiritual, una comunitat... On està? A Suècia. Sí, Sí, jo a anava Suècia. a dir que a mi em fan molta por les sectes o coses així, saps? Pues, Això clar, sí que és és algo una que passa de comunitat- veritat i fan molta por. I és un poc el que dèiem abans de Get Out, que comences a veure situacions rares, tal, però no sap per on va tot, el personatge queda allà perquè mira, tal, Clar. i al final... Bueno, mireu-la, Al no? final és molt Mireu-la. fort. Mireu-la, Sí. mireu-la, perquè... I L'heu de l'altre... mirar. No sé, i al final m'ha pareixet Vale. també increïble. Jo recordo que la vaig veure al cine, aquesta pel·li, i hi havia gent rient a una escena molt concreta cap al final, Quina? que és ara una Pots dir-la, escena... pots dir-la, no. És l'escena que estan com en el part, Ah, vale. Uf. i aquella escena és com sí. involuntàriament còmica. Sí. Clar, la gent que no ho hagi vist no sabrà de què parlem, però és una escena que és com molt... que la gràcia està en què dius, com està... En plan, què estic veient, saps? O sigui, Ja. com se'ls ha ocorregut fer una escena així? És molt heavy. Jo aquesta pel·li no sabia per on. La vaig mirar jo igual, en plan, què miro avui? Sabeu, com pel·li de Sí, diumenge. tal, Hòstia, què vinga. miro? Sí. Una puta bajanada, papes, no? sí, Vas sí, dir, clar, vas dir, barbaritat. papes, què mirem avui? Va, l'habitació del lado? O... Jo me la vaig veure a la migdiada. Uau, I va flipes. estar bé, va estar bé. Bueno, Sí, Miquel, acabes bé. i l'altre? I l'altre, per jo, és La matanza de Texas. Aquesta és L'original mítica. crec que és del 78, por ahí. Por ahí. Jo no l'havia Por ahí, vist i em anys vau dir que 70. és obligatòria mirar-la. Per què creus que és tan important? Per jo és un essencial del terror, perquè és de les primeres que va tenir un impacte real, després ha creat un personatge a partir d'això, típica saga també que s'ha allargat i tal, però és una pel·li que m'ha deixat molt de mal cos. I a jo m'acosta molt això de que me creï una reacció tan interna de dir uf, L'actor era... escarrufa. L'actor protagonista... No, no és gaire conegut, el de... No té un reparto conegut ni... És gent ni bastant- res. Sí, sí. bastant irrellevant. Vale. Però va d'uns que es queden... Inútil. No, però potser m'he confós amb una altra pel·lícula. Sí, Sí, no pensava sé. que era... Són uns que se queden tirats amb una caravana, Vale. que es van de viatge i res. I la primera casa que troben, pues, no Matanza. és tan amigable com hauria de Matanza, ser. ¿dónde? En Texas. Realment el títol ho diu No, tot. no té Ja ho molt de he dit misteri, no té molt de Total. misteri, però és això, així com va morint la gent... Però ja no només és això, és com el look que té la peli Sí, i com la l'atmosfera. sensació, en plan, Vale. està molt xula. I té un final superguai. El ganxo que ell... Fuà, el ganxo. Ja ho El ganxo. Com Toy Story, Toy Story, eh? Com Toy Story. Ganxo. No, però hi ha un ganxo a la pel·lícula Vale, vale. que és qui l'ha vista ja sap que, uf, jo aquella escena m'ha fet mal cos. Vinga, Pau, digue'ns les teves dues. Sí? Vinga, va. Sí? No. Si vols, pires. Va, tira't un factor. No, vinga, em falta un. No. A veure, primer de tot, voldria introduir, no és d'aquestes dos, però el cine de Tim Burton crec que també Bueno, aquest episodi hombre, s'hauria Halloween, Hi ha mencionat. molt de terror, és a Big dir, Fish. estem parlant... Clar, hi ha molt tipus, per això aquesta justament no és de Tim Burton, però crec que s'hauria de fer una petita menció ni que sigui, perquè la pel·li que volia mencionar era Coraline, que molt. jo crec que és una Oh, pel·li A que... mi, a mi Sí, aquella petita sí. em bajinya molt, A mi Sí. això de És que que tingui dona por botons de a per l'ull, Sí, això dona a mi cosa. això de petita em bajinya molt, ara ho he recordat. És boníssima, eh? No, i mola, i a part pega molt amb l'estètica. A mi m'agrada més que l'estètica de fet de Tim Burton, perquè la Tim Burton em sembla exageradament blanc i negre, però molt, tot és molt trist, Sí, molt tal, que és la molt idea. gòtic. Però aquesta, com que hi ha més contrast amb el color, hi ha més contrast amb que la nena vol viure, saps? O sigui, vol que li facin cas i tal, llavors, per això m'agrada, no sé. I l'altra, que és una saga sencera que jo recomano veure amb amics, perquè crec que és divers, vas descobrint el misteri, i a més és d'algú que em mola molt a mi, que són els jocs i tal, la psicologia i això, que té el propi joc, que és Jigsaw, que és tota la saga. Jo crec que mola molt, per això, no?, del tema aquest semblant a juegos de matanza i tal, et fico dins d'un lloc, tu no pots escapar, i per escapar has de fer X cosa que és molt fastigosa, si deixes si fer-ho o morir. Crec que mola molt, i sobretot veure-ho acompanyat, que jo crec que és la millor època per veure pel·lícules acompanyat, mola. Fa un rato has dit lo de... Buah, és que les pel·lis que em fan fàstic no... Sí, m'agrada. sí, però com té el factor... No m'esperava. Però com té el factor jocs, em mola molt. A mi em molen molt els jocs
hi ha una dinàmica que has de seguir Una dinàmica i veure grupal. si segueix. Una dinàmica, sí. Un Focus escape room. group. Un escape Un room. joc de cau. Per fer bonding. Sí, Tu, Clàudia? Pues jo, la primera és una saga, que és la de X, en plan Pearl, bueno. X i Maxine. Vale que no dona molta por, però a mi em dona molta por les àvies assassines amb traumes. No puc. Llavors, Que i a concret, més, eh? Sí, Sí, abueles les àvies assassines. assassines. I també perquè la Mia Goth, en plan, la protagonista, ho fa superbé, per mi, la veritat. I la saga està molt bé hilada, perquè primer t'explica la història que passa a una casa, que van a gravar una pel·li porno i passa tot el que passa. cony. Després l'altra pel·li és... cony. Tu, a la watch. Uau. Vaya. Porno, connecta tothom, de cop. El podcast. Todos, pum. Pico de visualitzacions. Després et parla de la història de l'àvia, que és Pearl, i després l'última és Maxine, que també te l'enganxa amb un assassí en sèrie que va estar molt famós a Estats Units, que és ara no me'n recordo, tio, però el que matava tot el món. No em vull equivocar, però no és la pel·li aquella d'uns abuelos o algo així assassinos No, que no, van no, parlar, no. Carles? Que era Quina? una abuela, No, no. una pel·li que era una No, això abuela... La visita. No, La visita, Ah, la uah, visita. aquella Oh. és molt dolenta. Molt A mi m'agrada, a mi m'agrada. És del Xalaman, no? La visita. L'escena de l'àvia amb boles, iaia xocant-se caminant. contra la Oh! paret. És veritat que si no vols amb mi, la visita... Aquella és molt risa. Té Jo, molt clar, Terror, no, és Aviam. que els avis malvats no... Si haguessis de fer un top 3 de X, Maxine i Pearl, quin seria? Primer X, 100%, Pearl i Maxine. O sigui, tal qual. Tal qual, Sí. tal qual. Tothom fica Maxine tercera, jo no l'he vista, però... Jo No, l'he a mi vist. m'ha agradat, però no dona por. Jo només he vist. És Maxine, Jo només he vist X, també. és Maxine servint cony tota l'estona i fin. Però està molt bé. Dilo. Dilo, tata. loca. I l'altra peli, que crec que no l'heu vist ningú, crec que el Carles només, Ojo que òbviament, se l'estirarà cinèfila, Ai, A veure. Igual no l'he vist, no sé. Barbarian. Ah, sí, l'he vist. Si ho he parlat Barbarian. abans. Si ho he parlat abans. Clar, Barbarian és molt guai. Jo la vaig veure a Sitges i em va encantar. És com Sí. Wes Anderson fent terror Sí. a certs moments, perquè sí, és com sí, molt... sí, és com, ai, que lindo, i de cop i volta... Però és com molt simètrica, té com... Sí. Juga amb els aspect ratio, fot Sí. mal rotllo de veritat. Uf, jo jugant amb aspect ratios, a I- vegades em xerria molt, eh? No, queda guai. I a la vegada té com una... No, te calles, queda Calla, guai. calla. Deixa'm Que explicar. me gusta l'Esperratio, coño. I després hi ha Pau com... Pericas, un saludo. Juga com amb la storyline... Juga amb la storyline d'una manera molt guai. O sigui, en Sí, plan... a mi m'agrada molt. Sí. Hi ha com 3 històries, s'entrellacen, després hi ha un bitxo gigante. Bueno, és que és com... Bueno, Slenderman, eh? És molt És Slenderman. Slenderman. I L'escena que li fot així contra la puta paret. Hi ha una escena, la dic, us la veis. I hi ha una escena la que veis. el monstru aquest li dona teta a un personatge. Com? Le dice bebé i li dona teta. Bueno, Brian Myers. Brian Myers. Bebé. Però és molt forta aquesta escena, heu de veure Barbarian. O sigui, Barbarian. 100%. No la vas veure a Sitges, no, aquesta? Sí. Ah, sí, La vaig doncs. veure, Aquesta sí, però no aquest aquesta any, sí. fa anys. Ah, vale, la molt vaig bé. veure. I aquest any alguna així guai a Aquest Sitges, any tu que vas anar? vaig anar a Sitges, vaig anar al Marató amb el meu pare, vam estar com 7 hores veient pel·lis. Mare meva. Hòstia. No em va agradar molt, en plan, una que diguis, m'ha encantat, no, però sí que vam veure una que durava com 2 hores i mitja, que era d'una tradició alemanya, era un poble alemany a l'any 1740 no sé què, d'una noia que no podia tenir fills i els matava els fills dels Oh, shit. altres. Ah, I després pues, les decapitaven, bueno, Sembla bonica. Està Però guai. era- està guai, està guai. la Està veré guai. a la migdiada. I a veure, a mi la veritat que em va cansar, però perquè era la tia tota l'estona com no puedo tener hijos, mata Vaya, un niño. Típica pel·li que Saps? posarien a la 2 un dissabte. Sí, no? Sí, Típica total. així... I la vam veure. I després pel·lis japoneses que, uau. Ojo les japoneses, eh? El After Effects Les tenen... pel·lis, no? After Effects... Bueno, Pau, algú dir? bueno, Fan de l'anime? les pel·lis de japonesos, en plan, l'After Effects lo tienen premium, perquè jo no m'enterava de res. Afecta, no sé. Tampoc em va agradar molt una que diguis fom, però... Però les pel·lis Aquesta. japoneses de terror estan guai. No sé. Cure. Cure, està guapa. la Sí, vaig però veure aquella- i vespre, Cure. Sí? Els hi he dit abans, és increïble. És Te molt juro, guai, Cure. Per jo està en el nivell de Memories of Murder o Seven. És que és terror, però a la vegada és com thriller, però fot mal És rotllo. com un thriller, però que te fot un mal rotllo increïble. Cure. Aquesta Cure. ens la apuntem també. Cure. Cure. Molt bé, vaig jo amb el, Vinga, va. Vinga. Ah, els Primer. teus? Digues Gas, tu. gas, gas. el meu top 1 de terror. La La Land.
Ai, mi cookie! Ai, mi cookie! No, però per molta gent que et passi això en l'amor sí que és una veritable història de terror. No, vinga, va, Sí. ara fora bromes. Jo volia mencionar sobretot a mi m'agrada molt, que és la saga de la Purga, sobretot les dues primeres. La primera, que, bueno, la 2013 i 2014. La primera que passa tot a una casa, que és de gent rica, que, bueno, la Purga, per qui no sàpiga què és que una nit a l'any als Estats Units donen via lliure a fer qualsevol crimen. O sigui, durant de tal hora de nit a tal hora sona una alarma i que caga a saco i la gent surt al carrer i si que el veí un dia et va robar, jo què sé, la carta, doncs me'l vaig i li fot un tiro. Bueno, aquesta d'esto, i la primera pel·li són un grup de rics que es tanquen a una casa i es van atacar, i la segona és molt més a la ciutat i tal, i a mi la Purga, la veritat que la gaudeixo bastant. I Sí, bueno, també. i sí, la segona així, que l'ha dit abans el Pau, Coco, no? Coco. Bueno, Coco, va... Bueno, terror. No, terror no, Ah, però és... Però Halloween sí. Estem parlant de Halloween, també a Mèxic és una gran tradició, la Sí, Noche Dia de dels Muertos, Muertos, sí. i bueno, sí, no ploraràs de por, però ploraràs sí de pena. d'aquella Emoció, pel·li, t'arriba heavy. Recuerdo. Remember me. Buah, a mi em va trencar, I ara jo us preguntaré si haguéssiu d'escollir viure, o sigui, vosaltres, entrar dins d'una pel·li de terror, Hòstia. quina seria? Uau. Posant el d'esto de que sobreviuríeu, com dir-ho, viuríeu l'experiència, saps? Però molt real, és a dir, us fotrien aquella pel·li. I si sobreviuríeu? És que el Miquel va de rosa, en plan... Jo de m'has dit rosa. abans que vaig de poli que mor a la primera escena. Sí. Però és que el Miquel va després. Perquè Clar, va clar, com... clar. Ja, clar, És ja la sense típica feina. Som els dos No. primers personatges que la palmem, Ja. Jo soc qui El Miquel perd la primer. virginitat Miquel, en el principi. Sí, no? I el maten mentre estan- I maten ja, directament. Eso que te A llevas. mi Viernes 13 m'encantaria. clar, el Viernes campament, allà al cau, A mi no? al campament, al cau, allà amb la guitarra, tal. Hòstia! No, però crec que es gaudeix, bueno, gaudiria bastant el fet allà d'estar pel bosc, bueno, gaudiria. Ja, Si sé que sí. sobrevist després. Clar. Crec que la palmaria bastant d'hora jo, però bueno, Pot passar. Pot passar. pot passar. tu, Carles? Vosaltres? Jo, Bodies. Ai, sí. Què és? Que és una pel·li que és clarament. estan com uns adolescents joves ricachones en una Vale. mansió, perquè és una mansió allò, Sí. i decideixen jugar a un joc que es diu Bodies, que és en plan... com, ¿quién es el asesino, saps? Exacte, Vale, no trobes vale, vale. assassí. Llavors, de cop, és com si jugues a l'escondite i de cop el que busca està mort. Vale. I és com que un d'ells és l'assassí i no saben qui és. Vale. Però no m'agradaria... No sé, sembla guai. Ai, és tan divertida És aquesta guai. pel·lícula. Està guai, és divertida. Pues va, ens l'apuntem també. Sí. Clar, jo me'n vaig a Pesadilla antes de Navidad i m'ho passo pipa. Bueno, mira. Claro, i me'n vaig on vulgui, saps? Clar. I tu, Coraline, Clàudia? no? Jo no és que volgués, és que ja he vist a La Purga, perquè visc a Hospitalet de Llobregat. Llavors, Pues ja de jo paso... sobrevist tots els dies fins avui, llavors pues jo estic Ja ho molt te- bé ja lo a La tienes por la Purga. mano, ja està. Sí, Sí, per molt- això, no és que vulgui, és que hi visc. Molt bé. Jo crec que The Village, sabeu quin és? D'en Shyamalan. No. No. És d'uns que estan a un No. poble com al segle XVIII, que van uns monstres de nit i no poden sortir de casa de nit i bueno, Uau. allà, però mola molt l'ambientació, no sé què, i de mateix, al final, el gir final també mola molt, no sé. Estaria més o menys tranquil allà. Saps on te'n pots anar també i passar-t'ho bé? A El Hoyo. Et pots Hòstia, anar bueno, als El Hoyo, 10 veritat, primers eh? pisos Que i guai. ja està. Sí, Clar. Que guapo, tio. No, però si et pots anar als sí, per primers- Buena elección, per tio. veure una experiència, sí, Clar, sí. no? Per vivir l'experiència. Bueno, un expediente Warren, Fomo. bueno, allà Sí. per patir Insidious. ens podem fotre... Un lugar tranquil·lo. Bueno, i ara preguntaré a veure si... Quina és la situació més aterradora a vosaltres de la vostra pròpia vida que Uau. se pugui semblar una mica a una pel·li? Sabeu el que vull dir? Sí. Vale. Jo a veure. comentaré ràpid, que potser ja us l'he explicat 1000 cops, que hi ha vídeos d'això i és real, que uns amics meus van decidir anar a dormir a dalt a la muntanya, a un castell, i un amic meu arribava més tard. Llavors, aquest amic Jan, un saludo, doncs ell venia més tard, i això que ell per uns carrers de poble així foscos i tal, era tardet. I ell això que es fa un vídeo així, com ja estic arribant. I es veu darrere de tot literalment una tia amb vestit blanc, així que no se li veu o sigui, t'ho juro que el vídeo es veia com a la farola molt heavy, però ell no ho veu això. Després fa un altre vídeo com més endavant així gravant i fa com, hòstia, perdó! I es veu com aquella tia d'allà
s'ha mogut ràpid. O sigui, es veu molt heavy com se la torna a trobar i una altra persona que va pel carrer, si xoques amb ella, et diria ai, perdó, si està passejant el gos. No va dir absolutament res. I segueix caminant i la segueix i el meu amic va haver de córrer cagat i això mai li he trobat explicació real. Eren bessones. Bro, què fot una tia amb vestit blanc per la nit allà? És que és molt heavy, això, ja es veu als vídeos. Volem Sobre veure. hi ha documentació, De què pensar, eh? De què pensar. Pa pensar. Teniu, jo tinc la meva, però... Tu tens? Digues. Digues. Jo vaig a estiuejar a un poble molt petit i me'n recordo d'un cop, clar, se m'ha quedat acudit, tampoc és res molt traumàtic, però bueno, m'he recordat, d'un cop en plena llum del dia, no era fosc ni res, però que a pobles d'aquests de muntanya, de pel Bages i tal, petits, hi ha com cases mig a la muntanya, perquè sí, de pedra, abandonades, d'aquestes que... Les típiques que vas amb el grup i fas o el botellón o el que sigui, però jo botellón. estava... Però jo no estava per això, jo estava fet com d'excursió per la muntanya. I me'n recordo a passar amb el grup d'amics i rotllo, aquests llocs donen un mal rotllo espacial molt raro de que entres i veus que tot està ple de grafitis i de vidres i de tal, que penses, és que passo a la següent habitació i em trobo algú. Ja em moro, sí. Aquests jocs fan molt mal rotllo. Fan mal rotllo, encara que estigui tot il·luminat i tal, i jo me'n recordo fer de la típica paranoia, nen petit, de hi ha algú allà. Clar. Ara giraré i em veurà. Es podria fer una pel·li, això. Sí. Catalana. Dels quillos allà fent botellón. Com es diria? Hospitalet Purg. La purga d'Hospitalet. No, L'esquina de mi no ens casa. mataran, ara anem a l'Hospitalet. No respetes. Te sorrajo, primo. Bueno. Jo, la meva història és que jo de petita tenia paràlisis del somni. Hòstia, això és molt semà. I era molt samat de que venia una senyora a tope de random, sentada, que donava a tope de mal rotllo, no m'ho estic inventant. Es sentava, em feia Això així. és somnis. Què dius, tio? I jo així. I Però jo, li veies la cara? Jo deia, no, però era com una sombra. Així una sombra com rara. I jo intentava gritar, mama, però sabeu de les pel·lis que Sí, com... que no te surt sa veu. Pues a mi em passava això. Ja s'ha posat I creepy el podcast de cop. molts anys, o sigui, fuck? em passava de petita, molts anys, em passava de mama, i no podia. I venia una ombra, sentava, feia així, i jo, pues vinga, adéu. I ja em vaig acostumar i res, pues venia ja ni cridava a la mama, i ja se'n va anar. Així que no sabem qui era. Joder. Carla, alguna història de terror? Total. Ara és quan diu, vaig estudiar comunicació visual. És una. És jo del futur dient-me que no em posi a comunicació. És com Interestel·lar, que li estàs dient al final, no, però estic jo allí, no estudies este, mierda. Bueno. Jo és que, com he dit abans, soc un home. Jo... Tio. No, a veure, alguna així. Jo també tenia lo de paràlisis del somni. Hòstia, que heavy això. I sí, va tenir una època, després no he tingut un altre cop, però feia mal rotllo, més que res, la sensació de no voler Com sortir i no poder. I no poder, era bastant... I lo de cridar, és que jo deia, mama, i no podia. Bueno, pues si no teniu plan per Halloween, pues una paràlisis del sueño, no? El Miquel res. No, jo crec que la història de poc més recent, aquest estiu, que feia feina a un hotel, Vale. i quan anava a tirar els fems amb el meu jefe, la brossa, Vale. que deia vosaltres, Anàvem a traduir per sobre. no m'ho traduir, que encara no m'entenen, hi havia com un tancat amb tots els contenidors, i un dia, a l'hora de sortir, havia anat sol i mentre tancava la porta vaig sentir un renou, un soroll, i vaig mirar, no hi havia res, tanc, i quan estic acabant de tancar la porta me surt una rata Hòstia, vale, tio. per davant els peus, corrents, que vaig pegar un bot la niña increïble. Era el puto Venom. Però bueno, vaig dir sort que era una rata ja. i no era la niña de l'exorcista. Doncs, molt bé. Tanquem per avui aquest capítol de Halloween. Hem xerrat de pel·lícules que podeu mirar la vostra nit de Halloween, hem xerrat d'experiències de terror nostres, hem comentat una mica tot i, bueno, ens veiem al pròxim episodi. Bueno, hem parlat de Venom, sobretot. Parlat de Venom. Jo de Halloween no sé quan has parlat. Jo he parlat de Venom. Jo he parlat només de Venom. Sí. Bueno, un saludito a tots els cinèfils de Frame a Frame. Ens veiem al pròxim capítol, guapos. Adéu. Adéu.